A l'Hospital Clínic de Barcelona creiem que tothom ha de tenir espais per expressar-se i ser escoltat. Pacients, cuidadors, professionals, estudiants, investigadors, gestors sanitaris i altres professionals de l'entorn sanitari. A més, volem que aquest diàleg tingui en compte criteris ètics i de transparència i que es transformi en accions que millorin la qualitat dels serveis de l'hospital. T'interessa formar part d'aquesta conversa? Durant la setmana d'intercanvi d'experiències de l'11 al 15 de març, crearem espais per dialogar al voltant de les necessitats no cobertes de pacients i cuidadors i compartir els seus punts de vista amb la resta d'implicats de l'entorn sanitari. Trobo molt bé que facin aquesta setmana sobre diverses xerrades de diferents temes, ja que primer fan una part d'introducció i t'expliquen el tema més concretament i tu també pots intervenir i fer preguntes i també pots aprendre molt. A mi personalment m'ha agradat poder explicar la meva experiència a altra gent. Crec que el fet d'intercanvi d'experiències entre diferents sectors de relacionats amb la ciència clínica, sobretot incloent els pacients, és un canvi de paradigma que ens ha de marcar el camí de lo que ha de ser l'assistència clínica en els propers anys. Hem de fer-ho amb els pacients, hem d'estar amb els pacients, ells han de prendre decisions, nosaltres hem de col·laborar. Considero que poder haver participat en aquesta sessió és vital i també el fet que s'organitzi aquesta setmana per compartir les experiències de pacients. Tejer estos vínculos entre el sistema de salut i el sistema educatiu del país és molt important per a normalitzar aquests temes i poder hablarlos con esto abiertamente, ¿no? T'animem a participar-hi.